Em dic Maria Josep Escrivà i sóc la traductora de la novel·la Què és l'amor, si no?, de l'autora basca Miren Agurmeabe. Jo us recomano de totes la lectura d'aquesta novel·la. Per què? Primer perquè és una història molt llegidora, molt atractiva. És una història d'amor entre una jove i un jove que s'estimen, però aquesta és la història central i de manera adjacent hi ha altres fils narratius en el llibre que fan pensar de temes d'actualitat, reflexions, etc. I ara us llegiré un fragment que es titula Embadocament, perquè jo crec que és la manera més atractiva d'arribar a un llibre. Hi ha una tertúlia d'aquelles de la tele, un galliner. Un dels convidats vocifera, li esclatarà la jugular, carronya, zàping. Un reportatge en una altra cadena, les altres cares de la guerra, Bagdad, Sarajevo, Kabul. Se'm torna espessa la saliva. La tele, en alguns casos, és una espiera que et fa ajustar-te la manera de veure el món. Fes la prova. Posa l'ull a la ranura i mesura després la grandària del teu dolor. Compara-la amb el dolor dels altres. Havia d'oblidar Mr. X i l'he oblidat. Tinc els meus sentiments sota control. Tinc sal a les parpelles. El meu dolor és de la grandària d'un pinyol de bresquilla. No, més petit. Com un pinyolet de cirera. Més xicotiu encara, de la grandària d'una llavor de raïm. Què és l'amor, sinó encaparrar-se, enamorament, embadocament.